Imagina. Imagina. Imagina poder llegir els clàssics en la llengua original. Imagina parlar en francès amb la teva veïna. Imagina entendre els diàlegs de Woody Allen sense haver de llegir els subtítols. Imagina viatjar a l'estranger i entendre tots els missatges de la tripulació. T'ho imagines? Aquest any regala't un món de llengües. Feliç 2014!